Molt bones! Avui us farem un foie gras amb poma, pera i garnatxa. Bé, i ara que heu vist com hem fet aquest foie gras, anem cap a Vilamalla a conèixer el seu origen. Esperem que us hagi agradat conèixer l'origen de tot plegat i ens veiem a la propera recepta.